La Diputació de Barcelona acompanya els afectats de les clàusules terra en el seu procés de reclamació, mitjançant una campanya informativa consistent en xerrades que realitzen municipis de la província de Barcelona en col·laboració amb els seus ajuntaments i tècnics d'associacions de consumidors, que els assessoren personalitzadament. S'ha editat un fulletó informatiu amb preguntes i respostes, consells i maneres de reclamar. I per últim, hi ha un model de reclamació que el podran utilitzar tots els afectats contra les seves entitats bancàries. El primer que hem de fer és mirar l'escriptura del préstec o crèdit hipotecari. Si a l'apartat que parla dels interessos detectem un límit superior, per exemple, d'un 13% i un límit inferior d'un 4%, segurament tenim clàusula terra. Una altra manera també de saber-ho és en el rebut que paguem cada mes. Si és fix, si fa molt de temps que no es modifica la quota hipotecària, també estaríem parlant de clàusules terra. En primer lloc, necessitarem tant l'escriptura hipotecària com els rebuts mensuals de la hipoteca. En segon lloc, presentarem una reclamació a l'entitat financera on demanarem que ens treguin la clàusula terra si encara s'està aplicant, a més de les quantitats indegudament cobrades. És molt recomanable tenir prèviament calculada la quantitat que ens han de retornar. Per què? Doncs perquè així podrem donar resposta, acceptar o rebutjar la proposta que ens facin dins dels terminis establerts. El procés finalitza quan l'entitat financera ens proposa una quantitat i l'acceptem o rebutja de forma expressa la nostra reclamació. També pot passar que passin 3 mesos des que vam posar la reclamació i no ens donin resposta sobre el tema, o que no ens hagin posat durant aquests 3 mesos a disposició la quantitat que hem acordat. També pot passar que no s'arribi a un acord entre consumidor i entitat financera i, per tant, al no haver-hi acord, òbviament la via finalitzaria. L'únic procés que ens queda després, un cop no tenim cap acord, seria la via judicial.